l'esport és una cosa que és molt difícil trobar per al nostre col·lectiu i si ho trobes és a uns preus molt elevats i te n'adones que no tot és accessible per tothom. TEA Vallès Oriental és una associació per primeres persones i familiars d'autistes a nivell comarcal. Nosaltres teníem al cap el fet de poder fer aquest extraescolar, passa que no sabíem com fer-ho. La Mitja va ser el punt d'unió que va fer que ens ajuntéssim. Rosmi estava amb el seu projecte de recaptació també per la investigació pel càncer, que la Mitja ens va unir per poder fer aquest tipus de projecte. A partir de parlar amb TEA, els vaig dir que jo portava un entrenament, que podríem intentar fer una activitat d'entrenament amb els nens. Confio en l'esport, funciona bé a tots els nivells, a nivell d'enfermetats, a nivell de col·lectius que necessiten fer activitats importants. I crec que l'esport s'adapta molt a molts col·lectius. Me gusta mucho el deporte de movimiento y pues me gusta mucho moverme, correr, saltar por aquí, saltar por allá, ir haciendo entrenamientos y estiramientos y cosas así. Són unes adaptacions que els infants gaudeixen, és un moment on també ells fan xarxa social entre ells, coneixen, surten de casa, és una manera també de no només fer esport, sinó també sortir dels seus àmbits de casa seva. Els nanos tenen una actitud que t'ajuden molt a fer aquesta activitat. Jo el primer dissabte no t'enganyaré, pensava, veurem, i va ser una resposta tan bona, em vaig quedar tan gratament sorpresa que em va donar una empenta i unes ganes de treballar amb aquests nanos, perquè és que realment s'ho passen bé. Jo cada dissabte aprenc amb aquests nanos. És quan corro que hi veig clar. És quan corro que hi veig clar. És quan corro que hi veig clar.